Però qui t'ha dit això? Na Júlia? I qui li ha dit a na Júlia? Crec que en Richie. I qui li ha dit a en Richie? Això ja no ho sé. Mare meva, com s'ha liat la cosa. Què passa? Tu sabies? No, bé, sí. Vull dir, jo sabia que na Raquel s'havia blanquejat el cul, però la resta és nou. I què en penses de tot això? Pobra Raquel, com ha pogut fer això? Doncs ni idea. Jo crec que això ha sobrepassat els límits. Crec que hem de xerrar amb la Raquel i ja. Però com li daim? Doncs li daim i listo. Aquestes coses, si no les penses gaire, millor. Vinga, la crit? Venga, Pare nostre que estàs en el cel. Però què fa Sara? Resar? Per? Pel que anem a fer? Mare meva. Vinga, la crit. Hola, Carme. Ei, Pilar, com va? Què fas? Deixa-la, resa. Escolta, t'he de fer una pregunta i seré bastant directa. Què passa? Escolta, tu t'has blanquejat el cul? Perdona? Dios te salve María, llena eres de gracia. Pilar, ja! No, no m'ha blanquejat el cul. Però qui t'ha dit això? Gràcies a Déu! Però qui vos ha dit això? Segur que no t'has blanquejat el cul, no? No, Carme, no m'ha blanquejat el cul. I na Maria no t'ho ha fet, i na Marta no gravava, no? Que han fet què? No, doncs no, però mare meva! Doncs és mentida, no? Ai, quina alè que he fet. Vaig a dir-li a na Júlia. A na Júlia! Ah, que això t'ha dit na Júlia. Bé, en Richie li ha dit a na Júlia. En Richie? I en Richie d'on s'ho ha tret? Això no ho sabem. Jo la mataré. Aquí. Això ha estat na Maria. Però si acabes de dir que no t'havies fet. Pare nostre que estàs en el cel. Pilar, Pilar, ja. Està bé, ja tur. Mireu, això només es pot solucionar d'una manera. Vaig a fer videoconferència conjunta. Aquí es muntarà una grosa. Nines, preparades? Vaig a cridar a tothom. Ara veuràs el que és bo. Hola, Raquel! Ui, i tota aquesta gent? Hola, xiquis! Què passa aquí? Hi ha una festa! Hola a tothom! Que guai! Una videoconferència en grup! Un altre com m'ha fotut la siesta, Hola, gente. Què passa? Ui, aquí només hi ha dones. Tu calla, es pot saber què fem tots aquí? Bé, he fet una videoconferència grupal perquè resulta que qualcú s'ha inventat que durant el confinament m'he dedicat a blanquejar-me el cul. No, Júlia? Perdona? A mi no em miris. A jo em varen dir que na Maria blanquejava el cul mentre na Marta ho gravava. Què? I qui t'ho va dir? En Richie? Richie? Jo ni sabia res, m'ho varen dir aquelles dues, na Susi i na Sofi. Qué mala persona que eres. A nosotras nos lo dijo la Tere. Teresa? que això que qualcú gravava jo no tenia ni idea, Allò em va dir n'Ester. Ja entenc per què em vares telefonar l'altre dia. Esther? Allò me va dir na Marta. Marta? Esther, ets una xivata! I on són els teus calcetins? Marta! Tranquil·la, Esther, si això ja ho sap tothom, Allò m'ho va dir na Blanca. Jo no sabia que t'ho havia fet na Maria. De fet, m'ho va dir ella. Blanca, tia! Jo no li he blanquejat el cul a ningú. Maria, qualque cosa a dir? Bé, a tu... Bé, vull dir... Vares ser tu qui m'ho va dir que ho havies fet. Perdona? Jo mai te vaig dir això. Tu me vares dir que ho havies vist a l'Instagram, que ho havien fet les famoses i que tu també ho havies fet. A més, me vares dir que amb un parell de pinzellades havia estat suficient. Maria, ses ungles. El que havia fet era pintar-me ses ungles.
Però no te'n recordes que te vaig dir? Mira, na Samantha, a més de blanquejar-se el cul, també té uns consells per pintar-se les ungles que m'encanten. Però em fa vergonya. Mai m'he pintat les ungles i m'agradaria fer-ho. M'escoltes? Sí, na Samantha. Tu avui estàs empanada. Amb qui xerres? Amb en Richie. Bé, per ventura no t'estava escoltant molt bé. Bé, vos que he de fer moltes coses. I per ser Richie, no em vull veure mai més. Adeu. Júlia! Sí, millor me'n vaig d'aquí. Ahí me están llamando por otra llamada, ya hablamos, ¿eh? Ay, a mí también me llaman. Hasta luego. Bé, me'n vaig a dormir. Ja em contareu com acaba la cosa. Adeu. No vull saber res més de vosaltres. Adeu. Esther, espera. No t'enfadis. Bé, adeu. Bé, jo també m'he d'anar, Adeu. Jo... Sabeu que vos dic que no vull saber res més de vosaltres. Pilar, Carme, Sí? Digues. ja xerram. Maria, que et vagi bé la vida. Au, adeu a tothom. Doncs com vos deia, l'amistat està sobrevalorada. Fia't de sa gent. Ni això pots contar. Absolutament res. Per cert, no vos ho he dit. Sabeu què ha fet n'Ariadna? Hi, my dear followers. Today I'm going to show you how to do... Shh, it's a secret.